El Departament de Justícia ha començat avui a donar compliment a la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme aprovada al juliol pel Parlament de Catalunya. Ho ha fet amb el lliurament del primer document que acredita l'anul·lació d'un judici polític durant la dictadura. El conseller Mundó ha estat l'encarregat d'entregar aquest document a la vídua del periodista Josep Maria Huertas Claveria juntament amb una carta del president Puigdemont. El 1975, Claveria va ser condemnat a 2 anys de presó per injúries a l'exèrcit en un article. A Catalunya hi ha més de 66.000 persones contra les quals es va instruir un procediment judicial similar entre 1938 i 1978. Va ser un trauma impressionant per a la família i per ell. Com a mínim, això és interessant, vull dir que malgrat tot, doncs, després dels anys, es reconegui formalment que això van ser judicis injustos i que cal anul·lar aquestes sentències, evidentment, que penso que és molt important.